Tots els pobles del món tenen la seva història i nosaltres, els valencians, també en tenim una de pròpia. No és ni millor ni pitjor que la dels altres, però això sí, és la nostra. Apropar-nos a la història dels nostres avantpassats ens ajuda a saber d'on venim, conèixer quines són les arrels de la nostra identitat, de la nostra manera d'entendre el món, de la nostra cultura, de la nostra llengua, comptat i debatut, de la nostra particular manera de ser valencians. Tot això per entendre el present i decidir cap a on volem anar en un futur. El poeta Vicent Andrés Estellés té un bon grapat de poemes on ens parla de fets històrics del nostre poble, i molt especialment en el seu Mural del País Valencià, obra formada per 3 volums que començà a escriure a la mort de Franco en 1975. És a partir d'aquesta data i fins a 1978 que Estellés es dedicarà en cos i ànima des de la seva casa del Perelló a escriure aquest mural que, en paraules de Jaume Pérez Montaner, és un cant d'alegria i d'amor a la seva terra, una esperança renovada en el seu futur, un orgull justificat de sentir-se poble i sentir-se valencià. Diu Estellés en començar aquest llibre immens. Als 50 anys de la meva vida, quan davallen les aigües tèrboles pels espills, molt modestament inicia aquest cant, el cant lluminós del meu poble, les meues gents, el meu país. Així doncs, preparats? Deixeu volar la vostra imaginació i comencem aquest viatge per la nostra història. Un repàs als fets històrics més rellevants del nostre país, amanits amb pessics poètics de Vicent Andrés Estellés, un poeta de poble que escrigué sobre el seu poble, el País Valencià. El nostre país és un territori allargassat que s'estén entre 2 rius, la Sénia al nord i el Segura al sud, i contrasten les zones muntanyenques de l'interior amb les costaneres banyades per la mar Mediterrània. La seva situació geogràfica a la península Ibèrica, en un lloc que històricament ha servit de pont entre Àfrica i Europa, ha fet que per les nostres terres hagin passat moltes cultures. Fa aproximadament 400.000 anys, grups de caçadors-recol·lectors van habitar per primera vegada el nostre territori actual. Hem localitzat en coves i abrics rocosos, arreu de les nostres comarques, un fum d'eines de pedra, os i banya. Cova negra de llavis fins. Cova. Cova. Cova negra de llavis fins, on embeca grans globs de vida mirant el cel. Obscur secret inescrutable. Cova. Cova. Tot és secret. Caminem sempre entre calendaris rupestres. No sabem res. Així, l'interior de les coves i dels abrics esdevenen llocs màgics, secrets, misteriosos. Són els santuaris d'aquells homes. Aquell dibuix fumat damunt les lloses, aquell passat que vigorós retorna, allò, grans de dacsa en un cànter, alguns metalls, cadàver problemàtic. Com d'anar fent, reconstruint tenaç tot el passat vertiginós d'un poble, com retornar amb fletxes als camins, principi just del coral de la pàtria. Al llarg dels segles, els éssers humans van aprendre a germinar les llavors d'algunes plantes i a domesticar alguns animals. Construïren les primeres cases i els primers poblats. A partir del segle VI, abans de Crist, les terres de l'actual País Valencià són habitades per diferents pobles ibers. Mira el guerrer de Moixent, el genet vestit i armat per a l'eternitat. És almirall de la flota del vent, és capità de les forces del blat. Va tot vestit amb el seu armament. Va disposat a qualsevol combat. Va cavalcant un cavall molt valent. De cap a peus, arriba, endiumenjat. Per la seva bellesa, ulls, llavis, arracades, per tot, la dama d'Elx és, sens dubte, l'escultura ibèrica més coneguda, la nostra particular Gioconda. L'enigma encara, inescrutable sempre, una altivesa.
Del terrós origen perduren signes. El misteri sobta, els ulls d'ametlla, les pupil·les fines. Mires, la veus. T'atrau sempre l'enigma, allò que mai no podràs aclarir. Sempre somriu, distanciada, càlida. Al segle III abans de Crist, dues grans potències, Roma i Cartago, s'enfrontaran pel domini del Mediterrani. Algunes de les nostres ciutats íberes van patir les conseqüències d'aquests enfrontaments. Tal fou el cas d'Arze, l'actual Sagunt. Cim gloriós, veles de sang pel mar, pàmpols del goig, corona de metall, monumental, de pedra que perdura el foc, els sostres intocables, els persistents murals de les esglésies, ales de vent, muralla de la pàtria, terra de solcs, sang innocent vessada, olor de vi, els marges seculars. A la fi, Roma imposà la seva autoritat controlant el Mediterrani i conquistant la península ibèrica. La conquesta d'Hispània durà uns 200 anys i aviat començà un procés de romanització. Amb arcs i ponts i extensos aqüeductes, i amb ornaments de pins i de xiprers, i llargs camins de pedres adormides, i laterals monuments mortuoris, Roma encetà normes de convivència. Així, aquest arc, solitari, que mira amb uns xiprers en la tranquil·la tarda. L'entrada d'Hispània en l'imperi romà va comportar l'adopció d'elements culturals com el dret, la llengua, l'art. Pel que fa a la religió, Roma perseguia en els seus inicis el cristianisme, un exemple del qual el tenim en el valencià Sant Vicent Màrtir. Sant Vicent arribava a València, amb pas greu de qui puja a l'altar. L'han nuat a l'amarga columna, on es guarda les llums del matí. L'interroguen, li peguen i el blasmen, i feroç és l'atac successiu, fins que el maten i el tornen com pa, i el seu cos innocent ha florit. Ha florit i són roses de pètals, lluminosos, amants, combatius. La presència romana, directament connectada a l'imperi, durà a les nostres terres fins al segle V. El 416, un altre poble bàrbar, els visigots, entraren a la península, però el seu regne durà ben poc. L'any 711, els musulmans iniciaren la conquesta de la península. Començava així una etapa de presència de l'islam en terres valencianes que durarà 8 segles. L'empremta musulmana, encara en els nostres dies, és ben present arreu del país, en l'agricultura, en la gastronomia, en les festes i també, és clar, en la nostra llengua. Creuaven els foscos camins. La nit olia encara estables i ens proposaven ja els daxars, els tarongerars, els alfalsos. Una altra olor molt diferent, una olor de fecunditat, de terra roja i treballada, treballada conjugalment, ordre de recs i de cultius, la font d'Arrella i la Corbella. A l'Àndalus, al segle XI, es dividí en regnes de taifes i entrà en decadència. En veure's assetjats pels cristians, descendents dels antics hispano-visigots, els àrabs hispànics construïren arreu del nostre territori castells i torres per defensar-se i vigilar l'enemic. Alt predomini de la terra, torre que tens color de pa, solament restes tu. Ens dones indicis segurs d'un passat, una noció d'alqueria, arriscada i bel·ligerant. Solament restes tu, unes pedres abruptament organitzades, desigs de continuïtat, com un pic clavat a la terra, com una invicta llibertat. Les terres valencianes seran un objectiu de primer ordre de la corona catalano-aragonesa i un rei serà el protagonista de la seva conquesta.
Jaume I. Conquesta rere conquesta, i després d'un llarg setge, aconseguí el 22 de setembre de 1238 la capitulació de Valencilla. El 9 d'octubre, Jaume I entra victoriós a València. Així comença la cançó del rei Jaume I. Darrere queden pobles poblats de molt diversa gent. Els seus companys i els seus consellers li han parlat molt d'aquesta terra com d'un florit verger. D'una manera semblant li parlaren dels ametllers i les olives de Mallorques al mig del mar gros i potent. Ara li parlen de València i el rei medita el que ha de fer. Mentrestant, deixa que raonen i ell medita amb molt bon seny. Hi ha a l'aire la bandera verda d'una palmera i d'un taronger. Hi ha alguna cosa misteriosa que la treu molt secretament. La nit és plena de camins i d'estels de llum permanent. Un altre nom afegirà a la seua corona el rei. Un nom de llum i de maragda que lluirà gloriosament. Les altes torres i els jardins xifren el seu càlid secret. Brillarà el nom al seu dit com l'aigua mòbil d'un anell. Si serà per sempre València, serà llei i serà segell. Així comença la història del nostre rei. Ens resulta difícil imaginar la dissort de 50.000 musulmans que, de sobte, van haver de deixar la seva casa, ciutat, béns, fins i tot els seus familiars, i marxar junt, sense saber quin futur els esperava. Molt agradable i bella ets, València. Les teues gerres i les teues sèquies, els llauradors de la florida aixada, els mariners de l'enramada xarxa. Molt agradable i bella ets, València. Ciutat que enyore mortalment, ciutat, amb els ulls closos, et recorria. Les desavinences entre l'infant Alfons de Castella i Jaume I els portà a signar el Tractat d'Almisrà en 1244. Un any després, Jaume I assetjà i conquistà Biar i donà per acabades les conquestes de les terres valencianes. Plets fronterers, Calitja, la Plana, l'Estupor, la Terra, Cúmul i Castell, Vinyeta. Pujava el jorn amb peus de música, mirall de parres, finestres, mirall d'aclarida fondària, l'ofegat en el vi, els plets, les fronteres batallen. La voluntat del rei Jaume I fou la de fundar un nou regne independent, el Regne de València, i ell ens atorgà uns furs i unes institucions pròpies, les Corts, la Generalitat, el Consell i els jurats. El nou regne fou repoblat, sobretot per catalans i aragonesos, i allà on majoritàriament s'establiren els uns o els altres, hi predominà una o altra llengua, el català o l'aragonès, ben prompte assimilat pel castellà. Quan venia a València, el rei s'establia al Palau dels Reis, la que fou l'Almúnia d'Abd al-Aziz, i que el monarca va decidir conservar com a residència pròpia. Així arribà, a la seva alqueria, al seu palau, el rei Jaume I. Així establí principi i jerarquia. Un manament de segles i d'acer, sintaxi breu, vides d'ortografia. Pocs mesos abans de la seva mort, Jaume I encara va haver de fer front a una nova revolta dels moriscos valencians. Era la tercera vegada que el cabdill musulmà Al-Azraq, el Blavet o el dels ulls blaus intentà recuperar els territoris perduts entre les serres de Gallinera i Alcoi. Llàgrima llarga de l'Arrac, la lluna freda,
solitària. Creix el barranc com una llàgrima. Puja del sexe. Mirava la contrada, el lloc. Plorava la seua derrota, com un home dempeus callat. Veu la desfeta. Estant el rei Alzira, sentí que la seua malaltia anava agreujant-se. Manà cridar el seu fill Pere per dir-li que reconeguessin mútuament, ell i el seu germà Jaume, els regnes que a cada un donava en testament. València, m'has donat dies de glòria i d'esperança. M'has deparat la darrera oportunitat de contemplar-te lentament des d'Alzira. No oblides mai el teu destí, València. El català t'he donat molt humilment el testament de la meua mà, cansada de lluitar. Conserva i divulga el teu català als dies futurs. El seu fill, Jaume II, aconseguia l'any 1304 que els límits del regne de València quedaren definitivament establerts entre la Sénia i el Segura. 4 grans rius, els 4 evangelis. 4 grans rius com les 4 grans cròniques. 4 grans rius com les barres de sang o fang, que també és emblemàtic. 4 grans rius creuen el meu país, amb un alè, amb una gota d'aigua, moren d'amor en arribar al mar. Des del segle XIII fins al XV, la corona catalano-aragonesa va tenir un comerç important al mar Mediterrani i conquistà Sicília, Sardenya, Grècia, Atenes i el ducat que rebatejà Neopàtria. Aquestes gestes van inspirar Joanot Martorell per escriure Tirant lo blanc, segons els crítics, el millor llibre de cavalleries del món. Sona la vida, timbals i cavalls, per un balcó que mai n'oblidaré, per una nit tancat entre cuixes, com llaurador que sols excava un pubis, per un furor o lletra de batalla, per un cantó de desafiament, per una mar d'enramada aventura, per un amor de clarobscur o nit. Però la història del regne de València i de la resta de regnes de la Confederació experimentaria un gran canvi quan el rei Martí l'Humà va morir sense descendència. Pel compromís de Casp entrà a governar un nou rei, Ferran d'Antequera, de la dinastia castellana dels Trastàmara. Amb l'entrada d'aquest nou rei, podem dir que comença el procés de castellanització del nostre regne. Creuava segles de tristesa i de tenebres i de fang. Vacilava temptant els murs. No tenia porta on cridar. Tot s'ho endueren els rics, des del dia malaguanyat que arribà una altra dinastia, segons el compromís de Casp. La corona continuà, però, la seva política d'expansió mediterrània. Amb el casament d'Isabel de Castella i Ferran d'Aragó, cada regne va continuar regint-se separadament i amb les seues pròpies institucions. Durant el seu regnat tingué lloc el descobriment d'Amèrica, una empresa que comptà amb el finançament i l'espenta de la corona catalano-aragonesa. Cal que recordem, en aquest sentit, que va ser el valencià Lluís de Santàngel, cortesà de Ferran el Catòlic, qui va convèncer Isabel i Ferran perquè acceptaren el projecte del català Cristòfol Colom i qui facilità unes cartes de navegació que el seu avi, el papa Luna, comprà als papes d'Avinyó. La soledat, l'ampla mar. Tu, pontífex. La mar et durà a la corona, amb el segell de peixos urbit et orbi. Passarà el temps i et tallaran el cap. Rodolarà per un funès barranc. Mort escapçat, el teu futur me'l sé. Però has negat amb el cap 3 vegades. S'entronitzà després una nova dinastia anomenada d'Habsburg o d'Àustria, quan a la mort d'Isabel i Ferran el succeí el seu net Carles d'Àustria. L'any 1519,
els artesans dels gremis de la ciutat de València protagonitzaren una insurrecció que exigia disposar de representants entre els jurats de la ciutat. La revolta, anomenada Germania, es va estendre per les principals ciutats del Regne de València. El rei Carles I reprimí la revolta i la majoria dels agermanats foren empresonats o executats, com el seu principal líder, Vicent Peris. El capità del poble caminava entre el poble. Nascut al mateix poble i patint com el poble, els greuges seculars, els atacs, la misèria, els dictàmens dictats, mentre una sang corria i s'escolava lenta pels escalons del poble, fou capità del poble en retrobar-se el poble i dictava consignes de coratge al seu poble. El poble l'escoltava molt àvid, en silenci. Al llarg del segle XVI, el Regne de València visqué en una constant intranquil·litat social provocada per la pobresa general, la pujada dels preus i la baixada dels salaris i les pestes. A més, el poble estava descontent amb la corrupció de l'Església, criticada ja obertament pels humanistes. Un d'ells, el valencià Joan Lluís Vives, de Nissaga jueva, va haver d'emigrar a Europa per residir a França i a la ciutat flamenca de Bruges. La Inquisició, per fugir de la qual s'havia exiliat a Europa, condemnà a la foguera alguns dels parents de l'eminent escriptor. Amb molt d'amor i universal vergonya, et vaig buscar un altre jorn a Bruges, el lent canal de causa ritual, una humitat, un silenci, un metall. Vares fugir i fugies per sempre. Com des del lloc on et vares morir, com des del lloc oblidat ja dels morts, dic el teu nom i l'escric i llegesc sols un enyor que no s'esborrarà. Felip III, anomenat el Piadós, ha passat a la història, entre altres coses, per haver signat un decret en el qual ordenava l'expulsió dels moriscos. Més de 120.000 moriscos valencians van ser foragitats del Regne de València pel fet de tenir una llengua, una religió i unes formes de vida diferents. Jo, desterrat, enyore carrers, places, enyore un temps que ja és passat per sempre, com navegant que intenta, riu amunt, reviure uns fets, reviure una delícia. No tornaré, però et recorde sempre, amb ulls a punt de descobrir-te el cos, amb ulls amants, nit i dia desperts. L'any 1700, Carles II moria sense descendència. Aquest fet va provocar un greu conflicte successori entre els partidaris del candidat austracista, Carles d'Àustria, anomenats maulets, i els que donaren suport al candidat Felip de Borbó, coneguts com a botiflers. Aquest conflicte es va començar a resoldre contra els valencians en la famosa batalla d'Almansa. Diu una dita popular que quan el mal ve d'Almansa, a tots ens alcança, i efectivament així és, perquè el 29 de juny de 1707, Felip V dictà el decret anomenat de Nova Planta, segons el qual, i por justo derecho de conquista, abolia els nostres furs i les nostres institucions i ens imposava les lleis i la llengua del Regne de Castella. Es decreta la nit total en el país. Es decreta la mort per a tota la vida. S'apagaven els llums com la paraula als llavis. Així ho decreta el rei Felip a Almansa. Amb l'entrada dels Borbons es va implantar el model d'absolutisme centralista francès. La ciència, la reflexió, la cultura, l'ensenyament, tot es fa en castellà. Però el poble mantindria, d'una manera natural, la nostra llengua viva. Ai, i que bé que se ho sabien, els virreis que van enviar, afalagant una noblesa i fent-la entrar en els seus balls, en la seua corrupció, en el seu idioma estrany. Mentrestant, s'anihila un poble amb política i iniquitat.
La indústria de la seda, introduïda pels àrabs al segle XI, tindrà a la segona meitat del segle XVIII a València un dels moments més puixants. València, Ontinyent, Alzira, Bocairent, Xàtiva, Alacant, Alcoi... eren algunes de les ciutats amb una important indústria tèxtil. Transcorregut de seda a seda llum, entre telers, entre ullals, entre calç, altiva, altiu, combatent des de sempre i combatent de someres raons. Al darrer quart del segle XVIII hi hagué una gran manca d'aliments a les nostres terres. No hi havia prou blat ni carn i això va fer pujar els preus dels aliments, la qual cosa provocava que la gent passara gana. El poble, per exigir l'abolició dels privilegis senyorials, esclatant revoltes com les d'Elx, Crevillent, Albatera, Almoradí i Catral en 1766. El segle XIX valencià es caracteritzà per les lluites civils freqüents entre els absolutistes i els liberals. En 1833 divideixen el territori en províncies amb l'objectiu de construir la idea de l'Estat-nació. Què se'n va fer dels estats que formaven la corona catalana aragonesa? S'acabaren diluint en el que anomenaren l'Espanya incorporada o assimilada. Desvinculant el poble d'una antiga i general comunitat i fet un nou repartiment, tots els països catalans iniciaren un camí entre la tenebra i l'espant. Es repartia semblantment la llengua única i plural, es vessava l'aigua per terra, collita d'una amarga sal. Al segle XIX, Alcoi era un important centre industrial i la seva classe obrera, capdavantera en l'organització i en les lluites en defensa dels seus drets i per una societat més justa. En 1873, les pèssimes condicions dels treballadors els portaren a una vaga general que acabarà en una revolta en tota regla, que hagué d'ofegar l'exèrcit i que obrí processos contra centenars de treballadors alcoians que es van estendre durant anys. Aquells fets, sobre els quals parlà Friedrich Engels, són coneguts com la revolta del petroli. Des de molt lluny, ell va saber la lluita. El nom d'Alcoi retornava entre còdols. Ací hi ha un nom, i és el nom de Karl Marx. Ell, des de lluny, auscultà, dia a dia, el cos d'Alcoi. Va consultar Engels. Un poc abans, de vers 1860, comença a definir-se el moviment conegut com la Renaixença. Un moviment literari que, entre altres, tenia com a objectiu restaurar la llengua dels valencians. Al caliu de l'Horrat Penat aparegueren nous poetes i escriptors que conrearen la nostra llengua, com Constantí Llombart, Joan Baptista Pastora i Cart o Teodor Llorente, sobre qui Estellés escrigué aquests versos. Per aquells mots que ens vas deixar a taula, llesques de pa i enramat pitxer d'aigua, el poble creix, es multiplica, sap el seu camí, la seva identitat. Al començament del segle XX es van produir els primers intents d'organitzar una força política que unira tots els valencians al voltant de reivindicacions nacionals, però foren reprimits per la dictadura de Primo de Rivera. Amb la Segona República s'obria una porta a l'esperança, una tènua recuperació de la nostra identitat al voltant d'Acció Cultural Valencianista, entitat presidida des de 1930 per Nicolau Primitiu, home a qui Estellés escrigué un poema. El cavaller, el patriarca. Deixa'm ara que et diga, amb castedat, el teu sacre camí i l'ensenyament pregon que vas deixar-nos. Molt et recorde, molt enyore el teu pas per la terra, evangèlic, amb amor molt gran per la teua València, per la de tots. Fou precisament durant aquest breu període democràtic de la Segona República, en 1932, que s'aconseguí la unificació de les normes ortogràfiques a Castelló i l'elaboració d'un estatut d'autonomia, que mai va arribar a aprovar-se
perquè la guerra d'Espanya, amb el colp d'estat feixista de Franco i altres generals espanyols, va esclatar el 18 de juliol de 1936. La guerra portà morts, danys, destrosses, misèria i fam. Una vegada més, els valencians havíem lluitat en el bàndol dels perdedors. Jo vaig patir la guerra brutalment. La gran dolor del meu poble vençut, l'enorme fam dels dies del pa escàs, el sou escàs el dia que n'hi havia, els falsos déus, les hores peremptòries. La guerra fou com un llarg carrap que em va marcar amb nafra permanent. Acabada la guerra, molts funcionaris de l'administració, jutges, mestres, metges, professors, que havien defensat la república, van ser acomiadats del seu treball i perseguits pel règim dictatorial de Franco. Milers i milers de republicans, els que van poder, hagueren d'exiliar-se. Altres no ho van poder fer i foren tancats a la presó, en camps de concentració o afusellats, com el rector de la Universitat de València, Joan Baptiste Pesset Aleixandre. Vora el barranc de Carraixet hi ha un taronger d'amargues branques. Penja una collita de màrtirs d'una mort amarada i pobra. Vora el barranc de Carraixet, enterraments de caritat, la funesta llum foradada i les rebentades pupil·les. El nou règim prohibia els partits polítics, els sindicats i altres entitats i institucions. I van ser suprimides totes les llibertats democràtiques, tant les individuals com les col·lectives. La llibertat d'expressió, de premsa, de religió, de manifestació, etc. Començava una postguerra molt dura per als vençuts, marcada per la carestia d'aliments, la pobresa i la misèria econòmica i també moral. Jornal escàs, la família que creix, necessitats de dur el pa a casa, la sang calenta de dintre les venes que arriba als ulls i els enfosqueix. La lluita humil i universal alhora per una vida més digna i més clara, el brusc afany per un futur millor quan el present és ple de teranyines. Tot el procés de la lluita de classes que es resumeix, irada, en un propòsit de contradir presagis de la fam. L'any 1945 finalitzà la Segona Guerra Mundial amb el triomf dels aliats i la derrota del feixisme. A la Universitat de València i al voltant de professors com Sanchis Guarner, Miquel Tarradell o Joan Reglà, i escriptors i personalitats com Enric Valor, Soler i Godes, Carles Salvador, Joan Valls i Jordà, Ferrer i Pastor i, sobretot, Joan Fuster, començà a gestar-se un lent reviscolament del país. Des de les universitats s'organitzarien les primeres mobilitzacions estudiantils en 1956. A València, a primeries dels 60, es fan més i més actius i presents els partits i organitzacions antifranquistes i hi tenen lloc les primeres manifestacions públiques de l'oposició. Els defraudats, els vençuts, els enganyats, els foradats per la tristesa, els clivellats per tant de dol i per tanta injustícia, amb rosegons, agenollons, hissem la nostra fam i la nostra esperança, la nostra fam de llibertat. La dècada dels 60 va ser molt fructífera per a les reivindicacions de tot tipus. L'any 1962, Joan Fuster publica Nosaltres els valencians i El País Valenciano. Alhora, s'editen els primers poemaris de Vicent Andrés Estellers. A més, són els anys dels aplecs i els concerts de cantautors del moviment musical de la nova cançó, integrat, entre d'altres, per Xativí Raimon i l'alcoià Ovidi Montllor. És el moment que les guitarres tornen. A tu, Raimon, la copa inicial, aspra de vi de torís o d'utiel. Per l'aire ve, voltant amb la guitarra del seu alcoi, com una ona, Ovidi. Hem rescatat la cançó i el coratge i es va agrupant el poble abans despert. Hem retrobat l'arrel del nostre poble.
L'aparició del llibre Nosaltres els valencians marcà un punt d'inflexió, ja que una part significativa de la societat valenciana comença a plantejar-se des del rigor i la història d'on ve i on vol anar. Però la reacció dels sectors més reaccionaris i espanyolistes no es va fer esperar. La dreta ideològica abraçà el secessionisme lingüístic i atià una campanya on l'enemic era el català i tots aquells que defensaven la unitat de la llengua. Aquest any miserable de 1963, després de Crist, serà molt recordat i molt amargament. Vicent Ventura, desterrat a Múnich o París. Joan Fuster a Sueca. Diuen pel veïnat que escriu de nit a màquina i circula un tenebrós prestigi. Sánchez Guarner recorre perplex la ciutat. Jo escric i espere a Burjassot, mentre pels carrers de València la gent obscena crida i crema un llibre. El 20 de novembre de 1975, en plena crisi econòmica, es va produir la mort del dictador Francisco Franco. Españoles, Franco ha muerto. Amo i senyor vares ser d'un país, i a voluntat vares fer i desfer. Ara que ets mort, et puc vaticinar. No trobaràs ni un pam de terra on jeure. No et moriràs encara que ho voldries. No et moriràs encara que ho demanes a genollons pels corredors del Pardo. No et moriràs. Restaràs sols per veure com creix un poble en llibertat i pau. Després de 40 anys de dictadura en què militants democràtics, escriptors, sindicalistes, intel·lectuals, obrers havien patit les conseqüències del règim, s'obria una porta a l'esperança i a la llibertat. El nostre poble, oprimit durant la llarga nit del franquisme, es posava en marxa i exigia canvis. El mateix Estellés deia: el 20 de novembre de 1975 va ser per a mi, modestament, l'esperança, l'alegria. A partir d'aquell dia vaig observar com arribava a mi l'alegria de fer una cosa viva, el mural del País Valencià, la cantata dels pobles, de tots els pobles del País Valencià, units en l'alegria d'un futur que s'endevinava joiós després de la mort de Franco. Posa't, poble, a caminar, recorre nits i camins. Poble, oh poble, dreça't, dona la mida de la teua alçària, poble solar. Amb la mort del dictador s'encetava un procés de transició envers la monarquia parlamentària. El 9 d'octubre de 1976, a València, s'hi manifestaven milers i milers de valencians demanant llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Mentre Alacant estava de dol per l'assassinat del jove Miquel Grau. Els feixistes intransigents no podien consentir una reivindicació tan clamorosa. Perquè la seua tendra sang és com un vent, com un penó. Perquè demanem l'estatut que té un mort al seu fonament. Perquè esperem que torni el dia que demanàvem als carrers. Perquè la nostra autonomia vindrà tacada d'una sang. Miquel, et deies, clar Miquel, per la teua mort, Miquel Grau. El 17 de març de 1978, el govern de l'Estat ens va concedir el règim preautonòmic instituint el Consell del País Valencià. Tot i així, els grups més reaccionaris de la dreta i l'extrema dreta protagonitzaren tota mena d'actes antidemocràtics amb l'objectiu d'atemorir el poble i frenar el procés democratitzador, rebentant actes, atacant institucions, fins i tot enviant un paquet bomba al professor Sánchez Guarner i fent esclatar d'altres al domicili de Joan Fuster i a la plaça de Bous de València, a l'Aplec del País Valencià, o a la llibreria 3 i 4, la que més atemptats feixistes va patir a tota Europa. Malgrat tanta violència, a finals d'any se celebrava el referèndum sobre el text de la Constitució
i el 3 d'abril de 1979 les primeres eleccions municipals. Estellés deia: «Ahir vaig assistir amb la meua dona i uns bons amics al ple de l'Ajuntament. Desvellat, al mateix llit, vaig escriure açò». 40 anys de cabotada indigna, 40 anys de les penes de mort, 40 anys mamant de la mamella, municipal i espessa, 40 anys amb els vinos d'honor, 40 anys de ciri i secretaris, 40 anys no s'esborren en un dia i cal lluitar, i lluitar cada hora. Els grups violents feien servir sobretot el periòdic Las Provincias com a mitjà per a difondre consignes, calúmnies, mentides i intoxicar així sense treva l'opinió pública. El resultat final de l'anomenada Batalla de València fou la invenció del nom artificial de Comunitat Valenciana, quan semblava ben consolidat el de País Valencià. La imposició a tot el país de la bandera de la ciutat de València, quatribarrada en blau, i l'enverinament de la societat amb la fal·làcia que el valencià i el català eren dues llengües diferents. Altra vegada, una altra encara, es posa en tela de judici des d'on vindrà el nostre idioma. Per a mi resta tot ben clar, però pense molt en el poble, sacsejat d'una banda a l'altra. Pense en aquest poble excitat, periòdicament per forces que, tot recorrent a sofismes, sembren confusió i sal. Altra vegada, el fet d'escriure honestament en català se'ns ha tornat una batalla. Les Corts Espanyoles aprovaren l'any 1982 l'Estatut d'Autonomia de la Comunitat Valenciana, un text força retallat des de Madrid i que apenes s'hi va comptar amb l'opinió del poble valencià. Aquella nit de senyeres i punys, aquella nit de combat i d'espera, aquella nit de remors de la mar, aquella nit de banderes puixants. Celebràveu la festa justa de l'Estatut, celebràveu la festa total del nostre poble, celebràveu el dia i la nit de l'anell, celebràveu la festa universal del poble. Amb aquest esquifit, limitat i manipulat Estatut d'Autonomia, els valencians i valencianes encetàvem una nova etapa que recuperava part del nostre autogovern, que pels decrets de nova planta de Felip V havíem perdut. Un any després d'aprovar l'Estatut, en maig de 1983, es convocaren les primeres eleccions democràtiques a les Corts Valencianes. Massa oblidat haveu tingut al nostre poble. Arribaran polítics, cartera de polítics, dentrífic de polítics, i se n'hauran d'anar amb la cua entre les cames, perquè el poble no se'n fia, no es fia de vosaltres. Busca el secret, la nafra, el brusc senyal del seu, entre els pèls del seu pit. El 23 de novembre d'aquell mateix any entrà en vigor la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, l'UEV, una llei transcendental per a la nostra llengua, que malgrat tants segles de persecució i prohibició, mai no havia deixat d'usar-se. Milers i milers de xiquets i xiquetes comencen llavors a estudiar valencià i en valencià i a descobrir que tenen una llengua mil·lenària, parlada per milions de persones que hem d'estar ben orgullosos de saber escriure i parlar. Arribaven els autobusos carregats d'infants que cantaven cançons de totes les comarques. Les agitaven com banderes de feliç i clara arribada. Eren el futur del país, els infants de moltes escoles on aprenien la nostra llengua. Argumentaven amb cançons. Ensenyar valencià i en valencià va permetre innovar pedagògicament. La nostra llengua començava a despertar nous sentiments, sentiments d'estima, d'orgull de parlar-la, de recuperar-la, d'aprendre qualsevol cosa amb ella. Entre 1984 i 1986 comencen a néixer les primeres coordinadores comarcals en defensa de la llengua. I serà l'any 1986 quan s'organitzarien les primeres trobades d'escoles en valencià. Finalment, totes aquestes entitats es federaran en 1990 per donar lloc al que avui és Escola Valenciana, Federació d'Associacions per la Llengua.
Un moviment de pares, mares, alumnes i mestres que són la columna vertebral de l'escola en valencià, que reivindica i fonamenta l'estima per la llengua, un sentiment que els valencians teníem mig ofegat i que afortunadament, amb pas ferm, anem recuperant. Aquest sentiment d'estima, de tenir una cultura pròpia, una llengua viva i amb futur, compartida amb la resta de territoris dels països catalans, aquest sentiment d'orgull de ser valencià i de defensar el nostre país és el moll de l'os de moltes persones, d'associacions culturals, cíviques, esportives, gastronòmiques, teatrals, de muntanya, d'arreu de les nostres comarques. Així com deia Estellés, tinc una idea que predomina en mi secretament, o pot ser no tan secretament, em sent valencià i valencià de poble. Però aquest sentiment i aquests projectes no han estat assumits, malauradament, pels nostres governants, que mai no han estat a l'alçada de les circumstàncies, sinó que s'han comportat la majoria de les vegades com mesells i submisos als interessos de l'Estat i d'esquena als dels valencians. Malgrat tot, no han pogut amb nosaltres, perquè, com diu el poeta de Burjassot, hem cregut molt i hem esperat tota la nit. Hem vist els blocs de fosca llum. Hem confiat. De vell començ érem uns pocs. Després ens hem multiplicat. Efectivament, els valencians som tot això que hem dit i segurament molt més. Generació rere generació hem anat resistint i dipositant un solatge que ens caracteritza, un taranà, si voleu, una manera de ser en el món. Amb moltes dificultats hem anat teixint i desteixint una cultura i una llengua pròpia. Som valencians i ens en podem sentir ben orgullosos, malgrat que, com hem vist, al llarg de la nostra història, ens ho han posat molt difícil. Tot i així, no han pogut amb nosaltres i tossudament encara hi som. Ens hem multiplicat i, com diu Raimon, en som molts més dels que ells volen i diuen. Tots plegats ens hem posat en marxa, perquè en el fons de tots nosaltres hi batega amb força la flama d'un sentiment. El mateix que a Vicent Andrés Estellés l'ha acompanyat tota la vida. Un sentiment de país, de pertinença a una col·lectivitat. No et limites a contemplar aquestes hores que ara venen. Baixa al carrer i participa. No podran res davant d'un poble unit, alegre i combatiu. Valencià soc de soca i arrel, i fondament em dec al meu país, comunitat d'afanys i d'esperances. La llibertat cantant sempre al marlet. El meu partit és el del meu país. Joc de daus, tot o res, amb un delit brusc embriac, o el dictat més cau de l'escac, que mesura més del seny pres, la jugada futura, en pes, a més encara, al cul de sac, crec carrer el que és atzucac, i persevera encara més. Ets captiu, mai no fugitiu al vertiginós nucli, centre de l'al·lucinat laberint, on lluites amb feroç instint. Et cal aturar-te un moment, on ets ara dintre del brogit, abans que et signifiqui oblit allò, pregon, que el teu cor sent, perquè no et serà trencament, ni tampoc sentiment oxid. Rossinyol al cor de la nit, el cant fulgura permanent. Mesuraves la vastedat desdibuixada d'un record, des d'un nucli sabut concret, com volent-te saber complet. Et cal aturar-te un moment, on ets ara dintre el boslit, abans que et signifiqui oblit allò, pregon, que el teu cor sent.
Com el joc de daus, tot o res amb un delit brusc, qui embriac o al dictat més cau de l'escac que mesura més del seny pres.